Aquesta és una gravació feta fa molts anys, quan l'Èrica era petita. I aleshores feia els seus experiments. En aquest cas, l'experiment consisteix en posar aigua i observar com cau. Explica'ns l'experiment. Explica'ns l'experiment. Què fas? Quin experiment fas? Posar aigua. I aleshores, què passa? Res. I aquesta aigua quedarà sempre aquí o què passarà? Quedarà sempre aquí. Sí? On passarà l'aigua? Com cau. Com cau amb ràpid. Explica'm, què passarà?